Bona tarda a tothom i benvinguts en aquest nou capítol de la sèrie Minecraft Tècnic. Avui volia parlar-vos d'aquest bloc que tenim aquí davant. Aquest bloc que tenim aquí davant és el bloc de comandaments, d'acord? L'altre dia parlàvem si dir-ne comandaments, instruccions, etc. Potser a mi em sembla més adequat instruccions, però vaja, el joc en català en diu comandaments, d'acord? Aquest és un bloc que no podem aconseguir de forma directa, és a dir, si jo me'n vinc aquí i escric no trobaré res, si em dedico a buscar per tots els blocs tampoc, són blocs tècnics que només podem obtenir per via d'una instrucció, precisament. Aleshores, evidentment, el primer pas és saber de quina manera podem obtenir aquest bloc de comandaments, no? Per fer això fem servir la instrucció give, en aquest cas en el nom del meu jugador, i aquí podríem buscar directament el bloc, però simplement escrivint command block, podem decidir si volem que ens en doni un o que ens en doni més, doncs automàticament cliquem i rebem 10 blocs de comandaments. Com que estem en mode creatiu, amb un n'hauríem tingut prou. La idea d'aquest bloc és treballar una mica el seu contingut tècnic, no? Què ens permet fer? Quina és la seva funció en el joc, no? Evidentment, si busqueu al mateix YouTube, a Google, tutorials avançats sobre blocs de comandaments, veureu que el que explicarem aquí és, m'atreviria a dir, un 5% del que es pot fer amb aquests comandaments. Hi ha un munt d'opcions, perquè aquí ja ens posem una mica amb la programació del propi joc, i amb concatenar diferents instruccions, etc. Aquí, com sempre, seguint la mateixa filosofia, farem instruccions bàsiques, comandaments bàsics, quelcom que tothom pugui reproduir en els seus mapes d'aventura sense necessitat ni d'aprendre massa com funciona el joc tècnicament, ni d'aprendre a condicionar uns blocs als altres, ni diferents coses que possiblement sí que més endavant en parlarem en aquesta mateixa sèrie, en un capítol més endavant, però com us deia, m'agrada fer píldores, diguem-ne, petites, que ens permetin en qualsevol moment venir a buscar la informació en la llista del Minecraft Tècnic i en poca estona ser capaços de fer servir aquesta funcionalitat del joc sense necessitat d'entendre tota la complexitat, no? Aleshores, dit això, d'acord, tenim diferents instruccions que podem posar en els comandaments i que són les mateixes que podem escriure quan cliquem a la T i nosaltres fem antibarra i el joc ens ofereix tota una sèrie de comandaments, que ja veieu que són moltíssims. Doncs això és el que podem fer amb els blocs de comandaments, és a dir, podem, mitjançant un input, en aquest cas una placa de pressió, podria ser una antorxa de redstone, podrien ser altres tipus de sistemes d'activar l'electricitat, diguem-ne, els blocs es poden activar. Podem activar un comandament simplement acostant-nos a una zona, el que evidentment és molt i molt útil per crear mapes educatius, com explicarem d'aquí una mica. Bé, en primer lloc, ens acostem en aquest bloc d'aquí, per exemple, fem botó dret, i veiem que aquí hem fet servir la instrucció comandament del bloc, aquí és on escrivim què volem fer, què volem que aquest bloc faci quan l'activem, i aquí hem posat give @a, és a dir, que ho farà en tots els jugadors, Minecraft Acacia Boat 5. Per tant, com ja podeu deduir, aquí tenim el bloc posat per impuls. De moment aquestes dues les deixarem de forma estàndard, sense tocar-les, ja és el que us comentava, que en tot cas en parlarem més endavant, i deixarem per impuls en aquest cas perquè és el que fa que funcioni en el moment en què nosaltres trepitgem aquesta placa de pressió, d'acord? Per tant, si jo m'acosto aquí, pam, automàticament el joc el que ha fet és donar-me, aquí perquè encara en tenia algunes jo posades, però vaja, me n'ha donat 5 en realitat, d'acord? Fem-ho bé, això són les 5 que me n'ha donat, per tant, si torno a passar, pam, automàticament en tindrem 10, d'acord? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfecte, molt bé. I això, ja veieu que és un sistema molt senzill. Si qualsevol altre jugador passés per aquí, tornaria a rebre 5 barques més i així, podem anar ampliant coses. Per tant, el que us comentava, imagineu-vos, per exemple, una situació en la que jo tingui quelcom així, amb el mode aventures, amb el que no puc trencar cap bloc i per tant obligo el jugador a passar per aquesta porta, per exemple, no sé, un sistema per obligar un jugador a passar per una de les zones que volem sí o sí, podria ser el següent, per exemple, tanquem aquesta zona d'aquí. Penseu que amb el mode aventures, si recordeu, no es poden trencar blocs, d'acord? Sinó amb el Minecraft qualsevol cosa que fem amb el mode normal, podrem trencar els blocs i per tant les restriccions que puguem aplicar sobre el món no funcionaran, d'acord? Agafem una porta de metall, d'acord? Aquesta porta de metall li posem una pleasure plate, una placa de pressió fora. En el moment en què jo passi sense la capacitat de trencar blocs, ara perquè jo el puc trencar, d'acord? De fet, podria activar el mode aventura, així ho veurem millor.
Game Mode. Molt bé, perfecte. Per tant, jo ara mateix, encara que vulgui, no puc trencar blocs, d'acord? Només puc fer servir les coses que tingui a sobre, sí que puc moure l'espasa i sí que puc moure el pic, però no puc trencar cap bloc del costat, d'acord? Per tant, en aquest mode, si jo passo per aquesta porta, un cop estic aquí, com que no puc trencar cap bloc del costat, ni puc trencar aquesta porta, no tinc més remei que passar per allà. Per tant, estem obligant el jugador, sí o sí, a obtenir aquestes barques, d'acord? Evidentment, doncs aquest bloc, com ara veurem, pot ser un efecte d'encanteris, pot ser qualsevol tipus d'efecte del joc, podem matar el jugador, podem eliminar el seu inventari si el que ens interessa doncs, és que no tingui res en l'inventari, per exemple, perquè volem començar una nova secció en la que no volem que tinguin els objectes que tenien en l'activitat anterior o en l'escena anterior, diguem-ho així. Destrossem això, perfecte. I així doncs ja veieu com podrem anar condicionant el comportament del joc, el gameplay, manipulant les diferents mecàniques, cosa que serà essencial per poder construir mapes educatius una mica interactius i que no es limitin simplement a la creativitat i aquest tipus de coses. Nosaltres voldrem condicionar el jugador per aconseguir determinats beneficis, a passar per determinada zona, a resoldre determinades dinàmiques, etc. Però vaja, això n'anirem parlant amb més calma a la segona part de la sèrie Minecraft per a profes i també una mica a la comarca. Tercer bloc. En aquest cas, veieu que he escollit l'opció d'encantar a tots els jugadors. Evidentment, en aquesta zona d'aquí podríem decidir si volem tots els jugadors, totes les entitats, el jugador més proper, un jugador aleatori, entitat actual, etc. D'acord? De moment ho tenim a MSA i per això tenia un pic a les mans, perquè ara mateix, si jo no tinc cap pic a les mans, no tinc l'opció de rebre un encanteri, d'acord? Perquè podem determinar, per exemple, que volem donar determinat encanteri al jugador que tingui un pic, no donar-lo al jugador que no el tingui, el pic pot ser una recompensa d'una dinàmica anterior. Crec que ja s'entén una mica la idea i si no, com us comento, en parlarem detalladament a la sèrie Minecraft per a profes a la segona part. Aleshores, si jo passo per aquí, fixeu-vos amb el pic que tinc a les mans, automàticament aquest pic ha passat amb eficiència 5. L'espasa, com que no pot tenir l'eficiència 5, doncs no ha rebut aquest encanteri, d'acord? Si jo ara agafo aquí, per exemple, i agafo, no, l'espasa no, precisament, una pala, una destral, una aixada, i passo per aquí, veieu, tot i que tinc diferents objectes a les mans, d'acord? Només s'activa aquell objecte que tinc a la mà, l'encanteri, d'acord? Si jo m'acosto en aquest bloc de comandaments d'instruccions amb aquest pic, pam, veieu que el pic s'encanta, no? Si jo ara em desfaig de totes les eines encantades que tinc i em quedo amb aquestes 3, per exemple, i ara passo sense tenir res a les mans, veieu que automàticament no funciona. D'acord? Per tant, això és una cosa també a tenir en compte. En aquest cas, la instrucció que hem triat no funciona si no tenim l'ítem a les mans. D'acord? Per tant, veieu que aquí en el resultat anterior diu Mirk no manté cap ítem. Si no manté cap ítem, vol dir que això no el podem activar amb aquestes condicions. Bé, ja veieu que és quelcom molt senzill. El procediment en aquest cas que he fet servir sempre és el mateix. Redstone i una placa de pressió. Evidentment els podem activar d'altres maneres, els podem deixar permanentment activats, ho podem fer amb palanques o botons, podem fer diferents opcions per activar qualsevol bloc. Molt bé, més coses. En aquest cas d'aquí passarem al mode de supervivència. Perfecte. En aquest cas d'aquí veieu que tinc 1351 nivells de les proves. Aquest bloc el que fa, quan jo passo per sobre, pam, ja veieu, és donar-me un munt d'experiència en el meu jugador, d'acord? D'aquesta manera podem aconseguir donar als jugadors experiència extra, sigui perquè el següent repte educatiu, la següent dinàmica requereix aquesta experiència, sigui purament com a premis, si decidim que un dels premis, per exemple, ja sabeu que qualsevol bon sistema gamificat tindrà un sistema de premis, d'obtenció, de beneficis associats al que el jugador va fent, etc. D'aquesta manera ho podem manipular, no? I podem anar-nos donant diferents nivells d'experiència. Tornem al mètode creatiu, esperem que desaparegui l'historial del xat, diguem-ne, molt bé, perfecte. I aleshores, aquí veieu que aquest el tinc desactivat expressament perquè el que he usat és un comandament de kill. D'aquesta manera, per exemple, imagineu-vos una mica amb el que dèiem, no? Si nosaltres tenim una zona delimitada, per exemple, no? I no volem que cap jugador passi d'un nivell. Hi ha altres maneres més fàcils de fer-ho, és purament un exemple, però si un jugador volem que no passi d'una zona, simplement podem activar aquesta comanda. Ara mateix aquestes plaques no estan connectades. El que faríem és connectar totes aquestes plaques de pressió. Ara sí que automàticament, pam, en el moment en què jo trepitjo qualsevol placa de pressió, moriré, d'acord? Evidentment aquest sistema el podem estirar a tantes plaques de pressió com vulguem, el podem condicionar a altres variables que avui no explicarem perquè són més complicades d'entendre i com us deia, vull mantenir-me fidel a un nivell clàssic. Trenquem això d'aquí, no fos cas que ara el recollir tornem a morir, però vaja, d'aquesta manera ja veieu com podríem construir, per exemple, una barrera artificial respecte al jugador. Evidentment aquí no pot saltar, és impossible saltar
4 blocs, sempre caurem a sobre i per tant doncs, podríem delimitar un límit, per exemple, o evitar determinat tipus d'accions doncs, mitjançant aquest comandament, d'acord? Trenquem això d'aquí, proseguim amb els dos que queden i poca cosa més. Molt bé, canvi de mode de joc. Evidentment tenim un mode aventura activat, per exemple, com teníem quan hem fet aquesta espècie de porta, i el que volem doncs, és canviar automàticament el mode supervivència perquè el jugador doncs, pugui aleshores trencar blocs o fer coses i tal, doncs simplement doncs, podem fer servir també una comanda que ens garanteix aquest mode. Després podem posar en la sortida d'aquella dinàmica o en les sortides un altre comandament per tornar al mode aventures, per exemple, i amb això doncs, podem anar manipulant el comportament del joc de forma molt més senzilla que si haguéssim d'editar el codi o aquest tipus de coses, no? Per això Minecraft és tan interessant per poder crear mapes educatius. Tornem al mode creatiu. I per últim, dels que tinc aquí, un també molt interessant és la instrucció MSG, en aquest cas @p, que és el jugador més proper, que el que fa és donar-nos un missatge que només llegirem nosaltres, d'acord? Cliquem aquí, diu t'està xiu-xiuejant això, prova instrucció missatge. Per tant, és una forma amb la que podem assegurar que si hi ha diferents jugadors al voltant, per exemple, que no han obtingut no han acabat una dinàmica, tenen alguna cosa encara a fer i que no volem doncs, que obtinguin la informació, per exemple, doncs, per escapar d'una zona o qualsevol el requisit necessari, doncs d'aquesta manera ens assegurarem doncs, que hi ha un xiu-xiueig, diguem-ne, un canvi d'informació entre el bloc, el joc i el jugador que no percebran la resta de jugadors. I ja està, poca cosa més. Tenim aquest aquí, a veure si torno al mode creatiu, que el que fa és donar-nos un efecte de poció, que també us la volia ensenyar per acabar, però vaja, ja veieu que un cop s'entén la mecànica bàsica és quelcom bastant senzill, d'acord? Perquè simplement, doncs, això sí, podem mirar les instruccions en qualsevol de les wikis o dels portals que hi ha de Minecraft, i si no, doncs, a poc a poc les anirem dominant, perquè amb la nova funcionalitat de Minecraft 1.13 recordeu que simplement quan comenceu a escriure doncs ja us dona les diferents opcions dels comandaments i quins són els arguments que necessita, etc. Per tant, serà molt fàcil doncs, fer servir aquest tipus de comandaments amb una mica de dedicació. Si passem per aquí sobre, automàticament veiem que ens ha donat la bonificació de salut durant 26 segons i per tant doncs, ja tindrem doncs, aquest efecte extra. Molt bé, ho deixem aquí. Crec que com a blocs de comandaments i com a primer dia ja teniu prou informació que assimilar. No us preocupeu que en tornarem a parlar tranquil·la i detalladament tant en la sèrie Minecraft per a Profes segona part com en aquesta mateixa en algun capítol més avançat. Vinga, fins aviat i un plaer.